Estic satisfeta perquè, primer de tot, perquè s'ha desconvocat la vaga i, per tant, a partir de demà ja mateix, doncs, Figueres tornarà a la normalitat, però també doncs, perquè hem aconseguit un bon acord que respectarà tant els drets individuals i col·lectius dels treballadors actuals de Fisersa Ecoserveis, com també garantirà la conciliació i la pau social a dins de l'empresa Fisersa, que és on aniran a parar uns 30 treballadors del servei de parcs i jardins i d'enllumenat. Estic satisfeta, tenim acord de desconvocatòria, tenim conveni col·lectiu, també hem avançat, no volíem arribar a un acord de desconvocatòria sense arribar a tancar el conveni col·lectiu per no trobar-nos en el futur immediat doncs, en una altra situació com la que ens hem trobat en els últims mesos i sobretot lamentar, repeteixo, les grans molèsties que s'han creat en els ciutadans i ciutadanes de Figueres, algunes d'elles irrecuperables, estem a 24 de desembre, i agraïm moltíssim la col·laboració i la comprensió ciutadana que hem trobat aquests dies. Demà ja hi haurà molts camions recollint tota l'acumulació de deixalles i esperem que es torni la normalitat absoluta doncs, el dia de Sant Esteve.